Després de tan sols unes setmanes de la col·locació de la primera pedra dels que seran els nous habitatges protegits a la carretera de Barcelona, avui ha sigut el torn de les vivendes situades al carrer Francesc Layret, on l'alcaldessa, acompanyada de representants de l'empresa Vimusa, constructora de l'obra, diferents regidors i la tinent alcaldessa de Feminisme, Benestar Animal i Participació, han col·locat la primera pedra. Dintre de la promoció d'habitatges públics, el govern sabadellenc construirà 528 nous domicilis protegits, el que significa una ampliació del 34% de l'oferta social del que disposava la ciutat. La nova edificació social significarà la construcció de 4.700 metres quadrats que albergaran 32 habitatges. L'edifici seguirà la tendència cap a la construcció sostenible impulsada des de l'Ajuntament. Eduard Freixas, arquitecte de Vimusa, l'empresa encarregada de la construcció, ha mostrat les iniciatives que inclouen millores en l'envoltant tèrmic, la construcció en fusta o l'ús de plaques fotovoltaiques. Sempre amb les regles de joc que ens hem proposat, que és aquestes de treballar per al futur de Sabadell i, per tant, de la sostenibilitat. Hem treballat aspectes mediambientals, es repeteix el tema de l'estructura de fusta, per tots els beneficis que sempre hem comentat, per la descarbonització del que és la construcció, però també per als béns saludables que té la construcció en fusta. Marta Farrés, alcaldessa de Sabadell, destaca la importància de l'acte al continuar amb un dels principals compromisos de l'Ajuntament a la legislatura. I esperem, com els deia, i en aquests mesos ho veuran, que no acabarem aquí. És a dir, que ara ja hem començat, com els deia, després de molts anys doncs, de no tenir habitatge públic a la ciutat de nova construcció, doncs tornar-hi. I per tant, això es veurà complementat amb, també en, aquesta legislatura amb el complex de gent gran de Roureda, que vostès també ja coneixen, que entre el complex de gent gran, que són 100 habitatges, més Can Ostrell 1, són 50 habitatges més, i també amb 325 habitatges més, en aquest cas amb 4 promocions a Can Gambús, i per tant, doncs, que també podran fer que finalment arribem en, aquest número de 528 habitatges de lloguer en la ciutat. L'alcaldessa també explica que l'oferta d'aquests nous habitatges, conjuntament amb altres polítiques, pot ajudar a contenir els preus dels lloguers privats. Habitatges que són de protecció oficial, no d'emergència, per tant, per gent de treballadora que cobrem, no, que cobren 1.000 euros al mes i que en poden pagar 330, 400 doncs, d'habitatge, i la idea precisament és aquest, generar doncs, un dret i, per tant, donar resposta a una necessitat que hi ha, però també ajudar doncs, a contenir aquest preu dels pisos privats. Marta Farrés també es mostra molt orgullosa amb aquest pas endavant de l'habitatge protegit, que qualifica com un dels pilars del seu govern amb el qual es va presentar la campanya electoral. Bé, jo estic molt orgullosa, crec que és l'ADN d'aquest govern del Pacte de la Concòrdia. Vam dir-ho durant la campanya electoral, un dels nostres pilars era fer habitatge públic després de molts anys de no haver-se'n fet i per tant molt contenta d'estar donant també aquí doncs, resposta en el que vam prometre. Els preus d'aquests nous habitatges oscil·laran entre 330 i 500 euros al mes, depenent del nombre d'habitacions, trasters o aparcaments. Preu molt inferior al de l'oferta privada.